Ahir, Nacho Castro va acabar empipat després de l'empat a 2 gols al camp del Cornellà. Tantes concessions a pilota aturada t'acaba penalitzant en una categoria on els petits detalls decanten la balança. Creo que la clave ha sido hoy que hemos vuelto a defender muy mal el tema de las jugadas de estrategia. Nos han rematado todos los saques de banda, todos los saques de esquina. Así han venido sus 2 goles. En cuanto a juego, creo que hemos tenido una muy buena lectura y que el equipo ha estado francamente bien, pero es muy difícil ganar partidos si concedes tanto en situaciones del juego que, bueno, que creo que son mucho más fáciles de defender. En aquesta lliga inicial, amb només 20 jornades, no val a badar. Amb tot, a l'equip hi ha tranquil·litat i confiança per aconseguir la primera victòria. Riverola vol derrotar el seu exequip. Hem jugat 2 partits fora de casa, que això és important, que tampoc doncs, hem aconseguit puntuar fora de casa. Ara doncs, hem d'intentar encarar la següent jornada i sumar 3 punts contra el Barça B i farem bon aquest empat. Vaig fer 15 anys de la meva carrera allà, ha sigut casa meva. Conec l'entrenador, tenen un perfil de joc molt bo que instaura ell. I la veritat és que serà un partit molt, molt obert, molt disputat i esperem, doncs, per molt que sigui un partit especial, ens han portat a nosaltres. El Futbol Club Andorra i el Barça B es veuran les cares dissabte a les 7 de la tarda a Prada de Moles.